Sí, la veritat és que hi ha moltes obres que estan en marxa i ara encara n'hi haurà més. A partir del gener n'hi haurà moltes més perquè s'estaven fent les licitacions durant aquest exercici. Algunes d'elles s'han previst fins i tot fer inversions plurianuals, en la qual hi havia una part de diners en el pressupost del 2020 i hi haurà una part de diners en el 2021 i per tant ja es permetia fer les licitacions i algunes d'elles començar-les i acabar-les l'any que ve, no? Per tant, hi haurà moltes obres que estaran en marxa, però alguna d'elles ja l'ha necessitat, com és el teatre. El teatre està a punt ja enllestit i es podrà utilitzar segurament ja a partir del mes de gener, quan deixin ja utilitzar doncs, aquest tipus d'instal·lacions. I en principi també doncs, a la Casa Barral també s'està fent la museïtzació, tota la vorera nord del Passeig Marítim de Segur també s'està fent una inversió molt important. Aquí en el nucli del poble també tenim el gimnàs i la plaça de Manuel González, que també estan molt avançats, i tenim altres inversions també doncs, que són de menors quanties i de menor impacte, però que també s'estan tirant endavant, com és, per exemple, doncs, rehabilitacions d'habitatges que té l'Ajuntament per fer lloguers socials, per fer habitatges de bossa d'emergència, i algunes inversions que ens permeten, doncs, per exemple, habilitar l'edifici de la Biblioteca de Segur, l'antiga Biblioteca de Segur, com un centre de recerca del món animal, i una mica doncs, en aquest sentit també hem donat un ús amb aquell edifici, i altres coses, com per exemple les dependències de la policia local, que també hi farem unes millores i farem unes adequacions, però ara vindran uns projectes grans, com dius, de la cooperativa, que també doncs, aquest any serà un any de fer el projecte i de veure com tirem endavant totes aquestes inversions, però per fer les inversions primer hi ha d'haver una feina prèvia, que és fer el projecte, no? I en aquest cas de la cooperativa, aquest any hem tancat fa poc ja l'opció, el lloguer amb opció de compra, hem fet exercici de l'opció de compra i per tant quan acabin els 15 anys en el que estarem pagant el lloguer, automàticament l'edifici passarà a ser propietat municipal, i jo crec que això doncs, també ha sigut un gran acord que hem tingut aquest any amb la cooperativa, perquè també els hi ha permès donar continuïtat a la seva activitat i donar, doncs, amb una situació que tenien complicada, poder donar i poder sortir endavant. I jo crec que també doncs, per l'Ajuntament és un gran benefici, pel municipi és un gran benefici, perquè podrem disposar d'un edifici molt cèntric, molt ben ubicat, i que a més té molt de valor, perquè allà és on se feien doncs, el món vinícola, no? de Calafell, i feien tot el que és tot el tema relacionat amb la pagesia, no? Tot el que és la garrofa, l'oli, el vi, una mica doncs, tots els productes que han estat relacionats amb el món de la pagesia doncs, passaven per allà, i ens permetrà també la museïtzació d'aquell edifici explicar tota aquesta tradició agrícola que també ha tingut Calafell. I jo crec que és un dels projectes, serà un dels projectes durant aquest any que intentarem fer també tirar endavant perquè en futurs anys puguem començar a construir-lo i puguem gaudir-lo el més aviat possible. Les obres aniran començant a partir del gener, hi ha moltes d'elles aniran començant. Es fica també, per exemple, un ascensor aquí a l'Ajuntament. També s'està ja preparant la licitació de totes les dependències de la platja, una reforma de tota la planta baixa. S'està preparant també el projecte ja per fer d'un pas soterrani a Segur. S'està acabant de fer els projectes de tots els carrers entre la via del tren i la carretera de Segur, també tota la zona del carrer Baixador, carrer Rodríguez Pita, on es posa el Mercadal els divendres, doncs a tota aquella zona també es farà renovació de tots aquells carrers. Es farà també doncs, a la pista d'atletisme, en el Vilarenc, i es farà una sèrie d'inversions doncs, que ara, a partir del mes de gener, veureu com apareixen de cop un munt d'obres, no?, en el municipi, que estaven ja preparant-se i cuinant-se durant tots aquests mesos i que ara doncs, ja moltes d'elles estan adjudicades i podran començar ben aviat. Però ja preparem a la cuina projectes, no? Projectes perquè puguin sortir més endavant, no? Un d'ells és aquest del pas del carrer Rin, doncs que també hem encarregat, o encarreguem ara aquests dies el projecte per poder ja després fer les obres. Però també hi haurà el projecte dels carrers de l'illa de Vianants, hi haurà el projecte també doncs, que ara començarà aviat i a les obres del carrer Jesús, també hi haurà el projecte de tot el tema que hem dit ara, no? De tot el tema de el que és el projecte, bueno, de tot el tema dels centres cívics també, que també està a punt de començar el centre cívic del Port de Segur, també hi ha el projecte del centre cívic de Vall de Mar, el centre cívic de Mar Romeu, tot això són projectes que estan a punt d'acabar-se i també s'estan tramitant, i bueno, l'any que ve serà un any de projectes, però hi haurà moltíssimes obres en marxa.